Creuetins i creuetines, ha arribat el moment que estàvem esperant totes i tots durant tot l'any. S'arriben les festes i per primera vegada al poble anem a donar una bona eixida fent un gran premi. Avui és un dia realment especial per a tots nosaltres, perquè se celebra un ritual de pas. Els que eren xiquets i xiquetes ara són homes i dones, capaços d'organitzar-se, de fer la festa, de ser els primers per a divertir-se, de ser els primers per a contagiar amb la seva energia, amb el seu dinamisme, amb les seues ganes de viure a totes les generacions. Seran els primers també en representar al poble en totes les festes, en tots els actes, i també crec que seran els primers a l'hora de tindre un gran respecte i carinyo per tots vosaltres. Aquestes festes, les festes de la Pobla de Farnals, són festes que les fa la gent d'este poble amb gent fonamentalment d'este poble, però per a tot el món. Benvinguts i benvingudes a les festes. Visca la Pobla de Farnals! Ara, a mi, sabeu que en nom de l'Ajuntament de la Pobla de Farnals me teniu al costat, però no és el meu moment, és el seu moment. I per això, Albert Solaes, fester major, va ser el primer en començar. Després donarà pas a la festa major a Mireia, que ho van a fer molt bé. Albert, prepara't ahí. Els festers de Sant Francesc del 2015 hem volgut, en col·laboració de Filles de Maria i l'Ajuntament del poble, iniciar les nostres festes patronals i populars. Festes que hem preparat amb il·lusió i entusiasme. Desitgem que el treball de tot l'any es vegi recompensat i que totes les veïnes i veïns disfruten de la festa, amb alegria i fraternitat en companyia dels seus familiars, amics i coneguts. Per últim, aprofitem aquest moment per agrair a totes les entitats locals, parròquia i veïnat, la seva col·laboració i d'antemà demanem disculpes per les molèsties que puguem ocasionar. Moltes gràcies. Bones festes a tots i visca Sant Francesc! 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 Visca Sant Francesc! Visca! Visca Sant Francesc! Visca Sant Francesc! Visca! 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 I visca les Filles de Maria! Benvolgut poble de la Pobla de Farnals, veïns, amics, senyor alcalde. En primer lloc, agrair l'honor que ha suposat per a mi fer aquest pregó. Aquesta nit, amb aquest acte, volem donar pas a l'inici de les nostres festes. Bous, misses, passacarrers, mascletades, castells de foc, festes en l'aire, discomòbils, paelles, en fi, les nostres festes patronals, pensades tant per a majors com per a xiquets. Per això us desitgem amb un somriure i un desig de felicitat que participeu tots, que ho passeu molt bé i que gaudiu d'elles. Que el millor pregó siga els cantos de la festa. Per tant, i donant-los les gràcies a tots, donem fi a aquest pregó i em calle ja. Els festers i les festeres donem pas a una discomòbil per començar a gaudir de la festa. Esperem veure'ls a tots
festes del vostre poble, I per això donem benvinguda a les festes d'Osinski